Aquesta és la imatge que ens ha deixat avui Cardedeu, un dia després de l'incendi que es va produir en un dels seus terrenys de vegetació. Tres dotacions de bombers han dedicat tot el matí a remullar la zona, que s'ha vist afectada per les flames. Es calcula que l'incendi va començar a les 2 del migdia i aproximadament 2 hores després el foc ja estava controlat i estabilitzat. Un veí de la zona va donar l'alarma d'incendi i automàticament la resta de veïns del barri Bellavista es van mobilitzar per ajudar a apagar el foc, que es va expandir en el sentit contrari de les seves vivendes degut al vent. El cos de bombers de la Generalitat està tota la nit treballant per apagar les flames, que es van expandir fins a un cobert ple de llenya. Finalment han pogut extingir el foc quan les flames han cremat tot el combustible del seu interior. Els agents rurals s'han desplaçat al lloc dels fets per investigar el punt on creuen que es pot haver originat l'incendi. Encara no se sap com va començar a cremar el terreny, però l'accés de brutícia en un dia tan càlid pot ser un indici de l'origen del foc. De fet, els veïns fa temps que reclamen a l'Ajuntament de Cardedeu que es netegi la zona de vegetació perquè està molt descuidada. En total s'han vist afectades 2 vivendes i unes 8,7 hectàrees, tenint en compte el terreny agrícola, urbà i forestal.